Doncs molt bé, benvingudes les persones que us heu apropat avui aquí en aquesta xerrada, que de fet continua un cert cicle no formal que estem fent al llarg d'aquests últims mesos, que anem recordant temes relacionats amb la Guerra Civil, amb la mesura que evidentment es compleixen els 80 anys d'aquells moments. També hem aprofitat per vincular aquesta i les dues properes conferències a un seguit de tallers que a l'entorn de la memòria se fan arreu de Catalunya i que fem amb col·laboració una sèrie d'entitats i el Departament de Cultura de la Generalitat, perquè efectivament la memòria personal és una font importantíssima de coneixement. Ho hem dit moltes vegades amb motiu de fer activitats aquí a l'arxiu, perquè constitueix un complement a vegades preciós i insubstituïble de la documentació escrita. Si la documentació escrita ens ajuda a fixar fets i ens ajuda a donar constància de determinades coses, la memòria oral ens aporta vivències que segurament són subjectives, que segurament són poden tenir errors, però en canvi ens transmeten la percepció que les persones han tingut dels fets i com aquesta percepció ha influït, no? I per tant, penso que la combinació entre el que és memòria personal i el que és la documentació escrita, doncs aporta resultats molt interessants, i en el cas de l'estudi de la Guerra Civil, i per exemple en el cas dels bombardejos, en tenim una certa pràctica aquí a Reus i penso que ens ha donat molt bons resultats. Avui i en les següents xerrades parlarem de vida quotidiana en temps de guerra, de vida quotidiana a la Guerra Civil. Clar, parlar de vida quotidiana és parlar de tot, perquè la vida ho és tot, i podríem parlar doncs de les dificultats per aconseguir la subsistència diària d'algunes famílies, podríem parlar de com canvia el sistema de producció, podríem parlar de la mobilització dels joves cap al front, primer voluntaris, i de les successives lleves, podríem parlar dels conflictes polítics, podríem parlar de la violència revolucionària que sotrega la rereguarda, podríem parlar dels fets bèl·lics, dels bombardejos, etc., i com aquestos influeixen. D'algunes d'aquestes coses n'anirem parlant, perquè després d'aquesta xerrada meva hi haurà una de coordinada per l'Ezequiel Gor, en què ens aproparem de nou al tema dels bombardejos, procurant posar l'èmfasi en els aspectes de com els va viure la gent, i en una propera xerrada, ja l'any que ve també, parlarem del patrimoni, que és un tema que també s'ha treballat, però també és d'una figura concreta, que és la figura de Pere Rius. Com que a mi em tocava una mica fer aquesta primera aportació, que és molt genèrica, vaig pensar que, bueno, que em podia perdre amb l'amplitud del tema, i us proposo pràcticament quatre temes, quatre exemples, de les moltes coses que es podrien parlar. Per tant, ja us anuncio que el tema queda absolutament obert i que hi hauria molts altres aspectes de la vida quotidiana al qual ens podríem parlar. Us proposaré quatre exemples, dos dels quals fan referència a l'activitat cultural, a l'oci, a com va viure la població reusenca, l'oci i la cultura durant el temps de la guerra, i per això una mica hi he afegit com aquesta mena de subtítol. De fet, en una visió general, clar, la guerra tampoc és un moment comú constant. Hi ha diferents moments de la guerra. No és el mateix parlar de l'esclat revolucionari, del període immediatament posterior a la revolta militar, com parlar doncs de finals de l'any 38, quan la ciutat està anorreada per les bombes, està castigada, molta gent, molts homes han tingut que marxar al front, i vull dir, la dinàmica pròpia de la guerra doncs ha castigat moltíssim la població, i el front és molt més proper. En tot cas, hi ha un tret que qualificaria, que podríem utilitzar per qualificar el que és un període de guerra, és l'excepcionalitat, no? Un temps de guerra és un temps excepcional, és un temps que està fora de la normalitat. Però dintre d'aquesta excepcionalitat, aquest està fora del que passa, del que ens sembla que pot ser la vida diària, genera el que en podríem anomenar una mena
de paranormalitat, si em perdoneu la paraula, que no sé si exactament és el diccionari, no? De normalitat paral·lela. Una normalitat en el qual fets que avui ens semblarien absolutament estranys o sorprenents o que ens causarien desassossec o sorpresa, esdevenen quotidians. Per exemple, si en aquests moments sentíssim unes ràfegues de metralleta o uns trets aquí a la cantonada, segurament pararíem la conferència i miraríem de saber què passa, o vegéssim o sentíssim una forta explosió aquí dalt a la riera, que en cap desig que en sentim cap, evidentment, no? Però, en canvi, en aquesta situació de normalitat alterada que es viu durant la guerra, doncs sentir uns trets, sentir una ràfaga o sentir una explosió era normal. Podies esbrinar o podies pensar associar-ho a un determinat fet, bueno, potser s'ha encarregat algú o potser dos que discutien massa forts han acabat a trets, però en tot cas formava part d'aquesta normalitat. Una normalitat que evidentment tenia poc a veure amb la quotidianitat del temps abans de la guerra. De fet, la guerra va esclatar en un dia de festa, va esclatar el dia que se celebrava la Fira de Santa Marina, que constituïa un dels moments de l'any amb més activitat festiva de la ciutat. Hi havia com una encadenada entre la Fira de Santa Marina el 18 de juliol, a la de Sant Jaume el 25 i les festes del barri de Santa Anna, que s'havien tornat a celebrar l'any 1935 amb gran esplendor, configuraven realment una segona quinzena de juliol en què la ciutat vivia un ambient de festa, no? La sotragada que va representar la revolta militar i l'esclat del moviment revolucionari a continuació va comportar que les organitzacions polítiques i els sindicats cridessin els seus militants a assaltar les botigues d'armes, que es formessin milícies espontànies armades dels partits i organitzacions sindicals, milícies primer de les organitzacions que el mateix comitè antifeixista ben aviat, 10 dies després, el dia 28 de juliol, ja cridava a les organitzacions obreres i polítiques en el sentit de que es retiressin com més aviat millor les forces armades de partit que circulaven pels carrers i que només fossin les milícies antifeixistes organitzades. Hi ha un procés d'organització dins de la revolució que portarà a les seves conseqüències. Només un detall en respecte a la cultura que m'agradaria deixar constància i que ha quedat oblidat per la història local, si més no, que és que, com bé sabeu, quan va esclatar la revolta militar, quan els militars van revoltar contra la República, a Barcelona es anava a celebrar una olimpíada popular antifeixista, que d'alguna manera volia contestar la que organitzava l'Alemanya nazi. Doncs per la inauguració d'aquesta olimpíada popular es preparaven un seguit d'actes paral·lels en els quals hi havien de participar elements de folclore, elements festius, manifestacions de folclore de diversos indrets del país. En el cas de Reus hi havien d'anar els gegants, hi havien d'anar els nanos, hi havien d'anar el ball de diables i el ball de bastons. Evidentment això no va passar, però bé, en queda constància també de com el folclore reusenc podia haver estat, vull dir, present en aquest moment. Bé, dins de la normalitat revolucionària i amb l'efervescència dels primers dies de la revolució hi ha aquesta voluntat de posar un cert ordre, condicionada, la vida quotidiana es veu condicionada, per una banda, per la marxa constant al front dels voluntaris i la necessitat de suport cap a les milícies que lluiten contra el feixisme, aquesta voluntat de controlar el carrer i les actuacions dels grups locals, dels partits i sindicats, una nova organització de la producció amb una economia socialitzada, amb una economia col·lectivitzada i una progressiva i tímida represa d'activitats culturals o d'activitats que formarien part d'això. Hi ha una claríssima voluntat des del primer moment, que segurament no es correspon a la realitat, d'afirmar que s'ha entrat en un període de normalitat revolucionària. Hi ha una preocupació per part dels organismes de dir
ja està tot. Ara ja estem en una nova situació. Mireu, us necessito un text publicat per l'òrgan comunista per treball al cap de pocs dies, concretament el 29 de juliol del 36. Reus. Després d'una setmana que el moviment feixista havia fet perdre la serenitat i l'afany de treball del nostre poble, ahir, dilluns, la situació s'ha normalitzat del tot. Tothom ha acudit al treball, a excepció feta dels milicians i dels bons amics que marxaren a recuperar Saragossa plens d'entusiasme i de fe en l'ideal que tots ens mou. Durant aquests dies, Reus ha vibrat, com sempre, d'un republicanisme inquebrantable, i els feixistes res no han pogut fer sinó marxar covardament del poble o bé pagar amb llurs vides els caracteritzats en aquest moviment feixista contrari al règim i a la tranquil·litat del nostre poble. Pel que fa referència a tots aquells locals o edificis pertanyents a ordres religiosos, focus del feix i caserna de llurs forces, han estat cremats o bé destruïts tots els mobles i han passat a poder de l'Estat i d'estaments obrers, els quals els utilitzaran per institucions al servei del poble. La Vanguardia, per posar un altre exemple, publicava un text molt semblant, que no us repeteixo. Malgrat aquesta idea de nova normalitat revolucionària, el que és cert és que el període que s'escala entre finals de juliol i pràcticament tot l'agost és un període molt sotregat per episodis de violència a la rereguàrdia, de persecució contra elements destacats de la reacció, coneguts per les seves idees de dretanes, religiosos i a vegades també contra persones que s'hi troben entremig. D'això n'hem parlat i n'hem parlat aquí a l'arxiu en una conversa que vam tenir amb el Toni Durant Sanz sobre violència a la rereguàrdia republicana, i tampoc ara hi voldria insistir, però us posaré un exemple que em sembla que és molt interessant, que m'he atrevit a qualificar d'un episodi que el podíem intitular Ningú els farà seus. La història de dues persones desgraciades que ningú mai reivindicarà en la seva memòria. Us poso en el coneixement dels fets, que segurament alguns de vosaltres ja n'heu sentit parlar. Mireu, el 11 d'agost de 1936, el diari de Reus publicava: diumenge al vespre van ser executats els dos individus, un dels quals perteneixia a les milícies que es dedicaven al piratge i a l'atracament. Aquesta mida severa ha estat presa com escarment dels que puguin fer el mateix en el successiu, i per als quals no hi haurà perdó de cap mena, ja que en el nostre gran moviment antifeixista no es pot permetre aquestes immoralitats. O bé, en un altre diari, diu: assabentat el comitè antifeixista que algun element destacat de les milícies actuava per compte propi, fou muntada una guàrdia al domicili del conegut industrial Miró, la qual donà per resultat la detenció del malfactor i d'un còmplice que actuava amb ell. Com que la importància de l'estafa que pretenien fer-li a l'esmentat industrial s'ho mereixia, foren jutjats en consell de guerra sumaríssim i condemnats a l'última pena. La sentència es complí al pati de la caserna de les milícies i davant els milicians que estaven francs de servei diumenge passat a les 8 del vespre. A desgrat de la seva rigorositat, la pena imposada fou lloada per la seva exemplaritat, puig que els executats gaudien d'alguna consideració dintre de les seves respectives organitzacions. Aquest és un episodi d'episodis de pillatge, de venjances personals, n'hi ha diversos. No va passar a Reus o que no va poder passar en qualsevol altre lloc, però en aquest cas ens trobem en què es vol donar un exemple doncs molt fort i a dues persones, i aquí la memòria ens explica molts detalls. Per exemple, Alfons Martorell, militant llibertari, ens dona detalls de que havia estat la mateixa federació local de la CNT que havia rebut la denúncia de part d'un magatzemista de vins i licors anomenat Miró del carrer Sant Llorenç, que s'havia col·lectivitzat, va posar una imatge que ens recordi el temps de les col·lectivitzacions, i que el Miró els hi havia dit que li havien demanat molts diners, que els havia de treure del banc perquè no els tenia a casa. Total, que es va muntar un servei, se'ls va vigilar, i en el moment que anaven a cobrar, doncs, van ser detinguts. Després van ser duts davant d'un tribunal popular, cito textualment el record de l'informant, compost per delegacions antifeixistes, i tots dos van ser condemnats a mort. Tres dies abans de morir van cridar diverses vegades "visca l'anarquia" al moment de morir. Aquestes execucions van ser criticades pels mateixos revolucionaris i encara més pels que havien militat junt amb Soler,
que era el militant de la CNT. Ningú no podia comprendre què li havia passat a aquest home. La militància responsabilitzava com a més interessat en les execucions el president senatista, anomenat Rodríguez, que havia posat més interès que ningú del tribunal perquè se les executés, dient que s'havia de donar un càstig exemplar perquè s'agafés consciència de bona conducta i disciplina de tota militància. És evident que aquestes persones no van fer ben fet, és evident que van aprofitar-se de la situació per un intent de robatori, de pillatge, però doncs ens podíem qüestionar la necessitat de que la cosa acabés amb una execució sumaríssima, bueno, amb un judici sumaríssim i una execució. Un altre testimoni, en aquest cas és un testimoni de memòria personal escrita, del de Tomàs Vallverdú i Duran, que va publicar la seva filla Maria Teresa en un llibre que va publicar no fa massa. Ens dona detalls de com es va muntar tot el dispositiu en el mas d'aquest senyor, que és on s'havia de fer l'entrega dels diners, com van ser detinguts i com finalment doncs, van ser afusellats pràcticament el mateix dia. O sigui, les versions poden canviar. En tot cas, el que té com a conseqüència això és que té un final, té un epíleg. Un epíleg que, en paraules del mateix Alfons, és quan es va acabar la guerra, la viuda del Sué se les va manegar per fer passar el seu difunt marit com a víctima dels rojos. I en aquestes condicions el seu nom va ser inscrit al monument als caiguts feixistes. Efectivament, aquest és un fet que també el corrobora el Tomàs quan diu aquest episodi es clou amb una anècdota sarcàstica. Als anys 40, el monument dels màrtirs, a la relació dels noms de tots els assassinats pels anomenats rojos, també hi figurava el nom dels dos atracadors. Així s'escriu la història a vegades. Bé, en tot cas, veieu que és un episodi de violència que s'exerceix sobre dues persones que, sens dubte, mereixien un càstig, potser, però potser no calia que haguessin acabat afusellats, vull dir, no entraran en judicis jo, però que en tot cas ningú reivindicarà, ni les esquerres, perquè doncs, eren dels seus però van fer mal fet, ni les dretes perquè eren claríssimament d'esquerres. Serveixi d'exemple, i en aquest cas veiem també com els testimonis personals ens enriqueixen i ens donen detalls, perquè, per exemple, en el cas del Tomàs Vallverdú, cita textualment que la seva dona era, ho diu, no sé si ho tinc anotat aquí, un moment, que us ho apunto, el Sué, els guàrdies es posicionaren sota els avellaners i les finestres de la casa, col·locaren matalassos als balcons de la masia, es van preparar, feren retirar al darrere de la casa tots els pagesos o jornalers. D'aquesta escena n'és testimoni la meva muller, la qual era una de les filles de l'encarregat de la propietat del Mas d'Ixar de Tarragona, situat justament al costat. Ella va presenciar-ho tot a través de l'escletxa d'una finestra. Bé, se'ns serveixi d'exemple aquest cas. Un altre exemple, i molt breu també, d'aquesta situació de normalitat, o de normalitat alterada o de paranormalitat, és el conegudíssim episodi de l'estàtua del general Prim. I vull tornar perquè, creuant els testimonis de memòria i els documents, veiem diferències i acabem veient com se construeix una mica també el relat, la narració amb un punt llegendari, no? És, bueno, primer cal situar aquests fets, aquí tenim el Prim, cal situar aquests fets, la fotografia evidentment és posterior, a finals de 36 o començaments de 37, i probablement la espurna que això mou, i ara se m'ha anat el nom del pintor, però el Jaume me'l dirà ràpidament. Ai, espera un segon, perdoneu. Oh, és que em sap molt de greu no apuntar, me sabia molt de greu no donar-vos. El Joaquim Renart, el Joaquim Renart estava a Barcelona, aquests moments és un dibuix que es conserva al Museu de Carreus, em va fer donació fa poc temps, i representa el moment en què les Joventuts Llibertàries de Gràcia van tirar a terra el 20 de desembre de 1936 a l'estàtua del Prim, que estava ubicada al parc de la Ciutadella de Barcelona. Segurament això va ser el detonant de que a Reus es volgués fer el mateix,
i les versions que ens aporta la memòria personal són moltes, eh? Són moltes fins al punt de que jo a vegades faig la broma de que me n'ha parlat tanta gent que aquell dia tot Reus no va tenir res més que fer que anar a la plaça del Prim a discutir sobre si l'estàtua del Prim s'havia de tirar a terra o no. Per exemple, ens diuen, un dia als revolucionaris se'ls va ocórrer enderrocar el monument al general Prim. Ja tenien lligada la figura del general i del cavall on anava muntat i fent forces per enderrocar-lo, quan algú de nosaltres el cridà l'atenció per la barbaritat que anaven a fer. Això ho explica les seves memòries el Marian Roca. No veieu que es tractava d'un home liberal de la seva època i tan revolucionari com pugueu ser vosaltres? Van contestar que el bronze d'aquell moviment es necessitava per la guerra i que allò era principal. La discussió anava pujant de to i això feu que la plaça del Prim s'anés omplint, acostant-se cada vegada més a l'entorn del monument i en un moment donat començaran a donar crits de fora, fora, total, que al final, doncs, va resultar que no la van tirar a terra. Molt bé. Segons altres testimonis, el Francesc Gras, per exemple, ens diu que les muntanyes de terra que ja hi havia a la plaça perquè s'havia començat a fer els primers treballs del refugi de la plaça del Prim van ajudar a que es pogués apropar a la base del document i poguessin posar les cordes per tirar-lo a terra. I uns i altres insisteixen en un debat ideològic. Per un costat, el debat que representaria, sobretot, representarien els anarcosindicalistes de la CNT, que argumentaven que el Prim era un militar monàrquic i colonialista, tot i que l'argument de colonialista m'ha sortit molt poc i jo a vegades penso que és una visió més del present que d'aquell moment, que no filàvem tan prims amb això del colonialisme, però en tot cas sí, és veritat, les seves grans heroïcitats havien consistit en anar a matar indígenes al nord d'Àfrica, per tant no hi ha excusa d'això, per tant militar i monàrquic. Els de la CNT, encarcelats per un personatge que per les dretes era l'encarnació de Satanàs, que era el Joan Jordà Anguera, conegut amb el renom de Macarrillo, del Sindicat de la Construcció, que eren els encarregats del refugi i, a més, els que volien aprofitar-ho. I, per l'altra banda, molta gent s'atribueix haver sortit a defensar el Prim, per començar el Josep Benquer, que era el responsable d'ordre públic del Partit Social Procedent del Partit Comunista de Catalunya, i aquí, a més, el recorda barallant-se personalment a mig de la plaça. L'home Carrillo, llavors, doncs aquest tenia el Prim lligat amb cordes per tirar-lo a terra, i va anar un tal Benquer. Aquest Benquer manava algo, em deia una senyora. No sé d'on era, però manava algo. I va anar amb la pistola i li va dir: si tires el Prim a terra, moriràs tu amb ell. I no el va tirar, perquè ell ho va amenaçar amb la pistola. Ella, i probablement, podia ser que hi fos pel lloc on vivia, perquè vivia al carrer del Vidre. O sigui que el testimoni és bastant versemblant. El mateix Josep Benquer, vull dir, doncs esment això, que el Sindicat de la Construcció el volia tirar, que ell va anar a buscar l'Ajuntament. Però, a més, aquí es creua aquesta narració, que al final acaba, com bé sabeu, amb el fet que el monument no es va tirar a terra i va estar durant tota la guerra plantat, com avui, amb un altre fet, que és que se li va treure l'espasa, de manera que, sense sabre, doncs el Prim va quedar amb el puny a mal i amb el puny a mal fent una salutació comunista i ara d'esquerres i el podíem conservar. És curiós perquè els dos fets s'enllacen en una única narració. Vull dir, fins al punt de que el fet de treure l'espasa sembla la solució salomònica que es va prendre, perquè així doncs, tots contents i no l'hem tirat a terra, però l'hem deixat convertit en comunista. Però el cert és que rellegint o reescoltant testimonis penses que la retirada de l'espasa s'havia fet abans, uns dies abans o unes setmanes abans del fet que va passar. Que la volguessin tirar a terra. Hi ha dubtes, jo no sé en quin moment li van retirar l'espasa. El Benquer, per exemple, afirma que l'espasa fou retirada en els primers dies de la revolució. Aquest monument, en els primers dies del moviment, els membres del POM, del Partit Obrer d'Unificació Marxista, li tragueren l'espasa i quedà el general amb el puny desarmat en l'aire. I, contrari com és a les posicions del PUM, com a bon militant comunista ortodox estalinista, ironitza. Aquesta fou l'única victòria d'aquella organització trotskista. Doncs sembla que aquest cas de la memòria lliga dos episodis que s'escauen molt bé, en una única visió del moment.
Perquè de fet hi ha un altre testimoni, també en aquest cas escrit, el de Francesc Pàmies, que publica un llibre que es diu Memòries d'un roser que va lluitar amb les tropes de Franco, que diu, en aquell moment ell encara era a Reus, Josep Rosés havia plantat cara al Macarrillo, no és el banquer, és aquesta persona, segons ell. S'encarà el Macarrillo i altres de la FAI quan anaven a enderrocar l'estàtua del Prim per dedicar-li aquell bronze i davant de la decidida actuació, doncs no va passar així. Quedant a l'estàtua des del centre de la plaça com un cavaller victoriós, braç en l'aire, amb el puny clos, per haver estat tallat el sabre arran de la cassoleta, la qual motivació al monument havia dut a terme el comissari Oliva, per tant, un membre del PUM, a inicis de la revolta. Per tant, sembla confirmar, en aquest cas, que la retirada del sabre del Prim ja s'havia produït. Seria un altre exemple de com la memòria construeix relats que no són mentida, perquè en el fons expressen una visió de per què es va salvar l'estàtua del Prim, encadenant en aquest cas dos fets separats, encara que siguin per unes setmanes en el temps. Posat aquest exemple, aquests exemples d'aquells moments, diguem, d'esclat revolucionari, m'agradaria incidir en les propostes que us he fet i que serien el subtítol de la conferència, no? Com es va viure la vida cultural a la ciutat? Clar, la vida cultural la podíem afrontar a través de molts aspectes. Hi ha el tema de la salvaguarda del patrimoni, que, com us he dit, s'ha treballat, aquí el Jaume ens en podia explicar moltes coses i també la tractarem dins d'aquest cicle. Hauríem de parlar de la represa d'activitats del centre de lectura, de com se van començar a organitzar exposicions, fins i tot podíem comentar el novembre del 36, que es va inaugurar una exposició de pintura, l'intent de celebració de l'any Fortuny, que no es va poder celebrar durant la guerra per les circumstàncies que es vivien i que després els franquistes van reaprofitar celebrant l'any Fortuny ja un cop tenien ells el poder fora de data. Podíem parlar de la visita de l'Antoni Maria Esbert, que era el conseller de Cultura de la Generalitat, aquí a Reus, on es va parlar del treball precisament que s'havia fet recollint objectes artístics i conservant-los a la Casa Gai, que després malauradament va ser objecte de bombardeig. Per tant, podíem parlar de molts aspectes de la vida cultural i podíem parlar d'un altre camp que ens sembla absolutament interessant, que és el camp esportiu, però que se m'escaparia. Llavors jo us proposo dos aspectes de l'oci que em semblen particularment interessants. El primer és el del cinema. Vull dir, aprofito aquesta imatge que segur que molts de vosaltres reconeixereu, i els que no la pugueu reconèixer, ja es dic que és el cinema Cursal, que estava a la cantonada de la plaça de Llibertat, al davant, quan vas cap al carrer Llobera, el carrer Llobera i carrer Amargura. Bé, el cinema Cursal, com a exemple, el cinema constitueix als anys 30, efectivament, una de les formes d'oci més importants, per no dir la més important, de la població. L'espectacle per excel·lència. No fa tant que ha entrat a la història de la humanitat, però en aquell moment està en el seu esplendor, les pel·lícules que arriben de Hollywood, que les grans distribuïdors fan córrer. La Manola Moreno, que era una militant llibertària que vaig entrevistar a Dona Vila, al costat de Tolosa de Llenguadoc, era jove, estava bullir, i l'oci fonamental era passejar i anar al cinema, bullir els dos i ballar, quan algú organitzava el ball, cinema i passeig, eren els grans espais de comunicació i de relació entre els joves, de festeig, etc. Per tant, dintre que constitueix una forma d'entreteniment popular, a més és que la ciutat comptava abans de la guerra amb 6 sales, on es feien projeccions de forma continuada o a vegades alternant amb espectacles teatrals. El Cursal, la Sala Reus, el Cinema Monumental, Cinegàndia i, a més, com alternant amb altres tipus d'espectacles, tant el Teatre Fortuny com el Teatre Bertrina. L'esclat de la guerra podríem dir que va influir menys en el contingut dels programes que en la forma de gestionar els diversos equipaments. Això és important que ho tinguem en compte. L'Alfons Martorell ho explica així, diu: a Reus, la col·lectivitat d'espectacles públics entre 1936 i 1938 assegurava espectacles per
diversos públics diversos dies per setmana, malgrat les dificultats que significaven els bombardeigs, els talls d'electricitat i els inconvenients de la guerra. En aquells moments només hi havia dues sales de cine, el Cine Cursal i la Sala Reus. Pocs anys abans hi havia hagut el Cinelàndia i el Monumental Cinema. Aquí he de dir que el Monumental encara funcionava, jo. Que van plegar per causes desconegudes. També feien cine al Teatre Fortuny i al Teatre Bertrina quan no s'hi representaven obres de teatre. Sí, desgraciadament, el poble patia el dolor de la guerra, la col·lectivitat dels espectacles oferia distracció a uns preus populars que mai no havien estat tan mòdics. Totes les butxaques hi podien arribar. Aquest és un missatge que constantment es repeteix en molts dels programes de l'època, que parla de preus revolucionaris, a més de que s'organitzen sessions a benefici dels hospitals de sang, dels milicians que són al front, després de la construcció de refugis, no? Observeu, per exemple, en aquest programa conjunt dels primers moments de la col·lectivització, és un programa conjunt en què apareix tant la Sala Reus com el Cursal. Durant la guerra, aquestes sales, junt amb els teatres Fortuny i Bertrina, doncs van programar pel·lícules regularment, si més no, amb molta regularitat fins a l'hivern del 38. Els bombardejos del gener del 38 van tocar de prop al Cursal, això és evident, i en alguns moments també el Fortuny va aturar una mica les projeccions, sobretot crec també per un problema de distribució, perquè el Fortuny va continuar amb la seva activitat d'espectacles, per tant no era tant problema de sala com... La Sala de Reus va fer cinema com a mínim fins al juliol de 1938. Com a curiositat, dir-vos que quan va esclatar la revolta militar el Cursal es projectava Fra Diabolo i L'Hombre de los Brillantes. Bé, la programació dels cinemes, de veritat, que era absolutament la mateixa que 10 anys abans o 5 anys abans, bueno, hi havia les estrenes, que s'hagués produït. No hi ha un canvi substancial, són les pel·lícules de distribuïdora. L'última cita, Les Mujeres del Rei Sol, Maria Elena, Quiéreme Siempre, Casanovas... Aquí vull tenir un record pel Josep Ramon Mestres, que ens va deixar, gran estudiós de la programació de cinema a Reus, que, amb el qual vaig coincidir, vull dir, en l'organització d'una petita mostra de programes del Cursal quan es van col·locar les quatre columnes aquelles a la plaça Llibertat, i que el vaig, diguéssim, entrevistar, buidar sobre precisament aquest tema, i que moltes coses que sé de la programació dels cinemes també les sé gràcies a ell, no? El soldadito de l'amor, Cuando un hombre es hombre, Asegure a su mujer, títols que ens fan veure produccions del moment que arribaven de Hollywood. Hauran de passar uns mesos abans de que d'alguna manera comencin a generar-se documentals, sobretot documentals de producció pròpia, tot i que el Sindicat d'Espectacles de la CNT a Barcelona comença a produir pel·lícules d'argument, Nosotros somos así, pel·lícules que expliquen la vida de la nova societat col·lectivitzada, amb actors, per tant, que Aurora de Libertat, vull dir, hi ha una petita producció de pel·lícules amb argument que no he pogut documentar que es projectessin a Carreus, seria possible. De fet, hi ha molta feina fent aquest sentit ara, vull dir, i les que jo us comento, vull dir, són les que he anat trobant en aquesta primera escombrada. Ben aviat la recollida... Mira, hi ha un text que em sembla molt interessant, que és un paper que els treballadors dels cinemes Cursal i Sala Reus socialitzats reparteixen més o menys el dia que es van fer aquestes primeres projeccions. Per tant, estem parlant, si us hi fixeu, del setembre de 1936. I diu, els músics, còmics i empleats d'espectacles públics que avui comencem a actuar en aquesta nova modalitat socialitzadora, esperem que el nostre públic voldrà prestar-li el seu suport. De l'ajut fervent i entusiasta del nostre poble depèn l'èxit de la socialització. Per tant, és precís i absolutament necessari que no fracassi el comitè econòmic que està al front de l'explotació dels locals de Reus per donar així un exemple lluminós a la nova modalitat que té d'adaptar-se a la vida social del nostre país. I la col·lectivitat començava a caminar, i dins d'un engranatge que molt col·lectivista no era el de la distribució dels grans films que arribaven, i per tant ho explicava
miraven així. De pel·lícules se'n van anar projectant, us ensenyo alguns exemples. Per exemple, el 17 de maig de 1937 es fan sessions al Cursal a benefici de la construcció de refugis. Observeu, i si no ja us ho dic jo, que en el programa també s'anuncia que hi ha una entrada musical. Les actuacions musicals solien combinar-se a les mitges parts o al començament de les pel·lícules, i en aquest cas hi ha una orquestina del Sindicat de la Indústria de l'Espectacle, que a vegades sortirà amb aquest nom, a vegades amb un altre nom de Sindicat de l'Espectacle, però bàsicament és la mateixa. Les pel·lícules, El domador d'almes i sobretot la conegudíssima Mòmia del Boris Karloff, i ja es projecta un documental València en guerra. El 3 de gener de... A veure on som, ara... No, abans. Aquí. El 3 de gener del 1938 es va projectar el documental La columna de hierro, que era una producció anarquista del Sindicat d'Indústries de l'Espectacle de la CNT, que explicava l'abans de les columnes amb detalls, sobretot la columna de hierro, una columna que per allò on passava col·lectivitzava, vull dir que no només era una columna que anava al front, sinó que era molt llarga, vull dir que va tenir moltíssima gent i que va fer una tasca en favor de les col·lectivitzacions considerables. En aquest programa, que també hi ha actuació de l'orquestrina, doncs es va projectar, a més, El Valle de l'Infierno i L'Hombre que volvió por su cabeza. Un altre exemple, per posar, no en posaré molts, perquè si no ens hi estaríem hores, és el festival que té lloc l'any 1937 al Teatre Bertina, amb un programa que es remarca tot en castellà, perquè està dedicat als aragonesos que hi ha refugiats a la ciutat. La Reus va acollir moltíssims refugiats, i com se fa aquest programa especial? Amb una audició de música aragonesa, amb una pel·lícula de dibuixos animats, una pel·lícula sobre la revolució mexicana, que és Clemencia, que és una pel·lícula que ens parla de la revolució mexicana, i com a plat fort, Noblesa Maturra, que va ser, amb la Imperio Argentina, que va ser un dels grans èxits del cinema durant la Segona República, que de fet ja s'havia estrenat a Reus. Noblesa Maturra va ser d'aquelles pel·lícules que van marcar època, ja s'havia estrenat l'any 1935, i que s'havia projectat aquell mateix any al Cursal. També aquí hauríem de parlar de que tot no van ser flors i violes, perquè va haver una pugna entre el Sindicat d'Espectacles, per una banda, bàsicament vinculat, com us he dit, a la CNT, i el Consell Municipal, que optava més que per una col·lectivització, per una municipalització. I en aquest cas, alguns equipaments, sobretot el Teatre Fortuny, que a més tenia al damunt la Seu del Suc, i això també devia marcar, doncs va ser municipalitzat finalment, mentre que altres van quedar sota el control de la col·lectivitat. No? Vull dir, al darrere, evidentment, les dues grans tendències, que en alguns moments clarament enfrontades fins i tot al carrer, que eren els comunistes i els llibertaris, no? El maig del 37, el Teatre Fortuny, com us dic, portat pel Consell Municipal, proposava un programa on hi havia tota una sèrie de documentals d'Espanya al Dia, que de fet era el noticiari de guerra, el que estava explicant el que passava o el que es volia transmetre del que estava passant, i diverses pel·lícules. Una d'aquestes, Esclavos de la Tierra, que és una pel·lícula de Hollywood de 1932, va ser presentada, bueno, com una mena d'obra de la lluita social. De fet, és una pel·lícula, una de les primeres pel·lícules de l'actriu Betta Davis, vull dir, la Betta Davis prou coneguda, feta per la Warner Bros, gent sospitosa, per tant, de venir de cap mena de comitè soviètic, que no va tenir grans crítiques, però una proposta de drama social que es basava sobretot en la història d'un pagès que havia contractat a la seva plantació i que va descobrir el comptable, descobreix que el seu cap li ha estat robant diners, i llavors comença tota una lluita per l'honestedat que es barreja amb el corresponent, amb els corresponents amors amb la filla del cap. Bueno, és, per tant, un drama social que va ser presentat en el seu moment en algun text de diari, bueno, com si fos allò un exponent de la revolució del poble pagès. Però bueno, una mica tot s'aprofitava, i per veure alguns exemples més,
hi ha diverses projeccions de documentals soviètics, la producció Alas Rojas sobre Aragón, que aquesta sí que és una producció documental que mostra l'acció de l'aviació republicana contra els exèrcits franquistes, que es va projectar al Cursal, observeu aquesta, a més volia ser una superproducció, ja veieu que la propaganda estava així mínimament elaborada, i encara un últim exemple, que és, en aquest cas és de l'abril del 37. No sé, vull dir, com us dic, durant el 38 hi continua havent projeccions, tinc alguns títols, però continuem mantenint la mateixa dinàmica, el que passa que no tinc més imatges d'aquella època, perquè no he trobat programes, i arriba un moment que es devien paralitzar. En tot cas, la imatge d'aquest teatret o d'aquesta sala de ball destruïda, que no tenim clar exactament on era, és una d'aquestes que els bombardejos ens pot permetre servir per recordar que aquesta dinàmica dels bombardejos va afectar evidentment molt negativament, tot i que és una anècdota que l'he explicat més d'una vegada, alguns dels informants canalla aleshores m'explicaven que anar a la sala de Reus era una delícia perquè tenien refugi a prop, i llavors al començament clar cobraven entrada, però no passaven 10 minuts que no hi hagués una alarma de bombardeig. I quan hi havia una alarma de bombardeig, la gent baixava al refugi. I quan tornaven a pujar ja no vigilaven l'entrada. Per tant, te perdies 10 minuts de pel·lícula. I això, com que passava cada dia, doncs durant una època va ser una bona manera d'anar al cinema i no pagar. I un parell de persones m'ho van comentar, i de fet moltes vegades en els programes de l'època hi ha avisos del tipus de si per manca de fluid elèctric el programa o altres causes el programa s'ha de tallar, doncs l'organització o s'ha de suspendre l'espectacle un cop començat, el públic no tindrà dret a cap reclamació, el qual això ja era en temps de bombardejos pràcticament constant, no? Com us dic, com a mínim fins a l'estiu del 1938 hi ha projeccions. I recordar aquest paper subsidiari en el cas de les projeccions, però important al carrer de la música també. Hi ha concerts, hi ha cercaviles de les bandes militars o paramilitars, com per exemple la del Partit Obrer d'Unificació Marxista, que tenia una banda que sovint feia audicions a la plaça del Prim, heu de recordar que hi tenien la seva seu fins que els bombardejos també la van afectar, i de fet també la crisi dels fets de maig també havia comportat la seva desaparició, però a la banda del PUM podíem parlar de moltes altres activitats. Un altre exemple que em sembla molt interessant és parlar del teatre. El teatre representarà per mi potser una de les grans activitats de resistència cultural en una situació com és la guerra. Reus ha comptat al llarg del temps amb una considerable, amb una enorme activitat teatral. Heu de pensar que a començaments del segle XX, al primer tercer del segle XX, la ciutat comptava amb el Fortuny, amb el Bertrina, amb la Palma, amb locals de societats i associacions polítiques que tenien el seu teatret, el seu local d'estiu. Hi havia el Foment, hi havia la Casa del Poble, hi havia el Centre Catòlic, hi havia el Patronat Obrer de Sant Josep. I encara, el 1936, s'acabava de perdre definitivament el Teatre Circ del Círcul, el lloc on després es construeix el mercat, que ja havia deixat d'actuar uns anys abans. Hi havia molts cafès que comptaven amb un petit escenari on actuaven, on es feien activitats, grups d'aficionats que preparaven espectacles musicals, grups corals per carnaval, el carnaval que sortissis a cantar corals amb cançons humorístiques o cançons de carnaval era habitual. De fet, en el model associatiu de l'època, el cafè, la biblioteca, els grups corals i de teatre, les conferències o les activitats formatives eren components comuns de diverses ideologies. Ens pot servir d'exemple, per exemple, doncs el Centre Marxista, que es va crear formalment el 20 de gener del 1932, en què bàsicament el que fan és començar a fer classes perquè doncs, hi ha gent que té problemes de llegir i escriure, fer xerrades per defensar l'ideari socialista, fomentar la lectura i crear
fomentar activitats esportives i teatrals. És un esquema que es pot aplicar als comunistes, als socialistes, als republicans, als anarquistes, i també des de l'òptica de les forces de la dreta, amb matisacions també podíem trobar. És la forma ateneística més extensa, no? En un aspecte més lúdic, a més, l'any 36 a la ciutat es feia ball en molts indrets, a la Casa del Poble, el Foment, el Centre Republicà, que era un centre dels que havien estat els possibilistes, una de les tendències republicanes, a La Palma, i evidentment a l'Olimpo. L'Olimpo era un dels indrets, i el mateix Fortuny, que era la Societat dels Senyors. El Círcul, ja sabeu que el Círcul, mentre que el Fortuny serà municipalitzat i sobre d'ell la seu del Círcul serà ocupat pels comunistes, l'Olimpo fou ocupat per la CNT. Esdevingué el centre cultural de la CNT. A més, i això és important, Reus comptava, i això és molt difícil de seguir-ho, excepte per algun rastre d'algun comentari, amb una riguíssima tradició de cercles d'amics que organitzaven balls, activitats d'esbarjo o participaven als carnavals. Eren grups formats per amics que no constituïen societats, que no constituïen entitats, però que no tenien per tant ni estatuts. Hi ha algun testimoni que m'ho explica, no hi havia cap mena d'estatut ni cap mena de legalització, però que solien tenir algun espai, allò que alguns autors qualifiquen dels hortets de Reus, que eren espais no edificats dintre el nucli urbà, on es trobaven, per exemple, per ballar els diumenges, el so d'algun artefacte que la modernitat va anar modernitzant, o fins i tot en alguns casos de música en viu, o que muntaven balls públics per carnaval, o balls de la seva colla. Aquesta dinàmica d'hortets, de grups d'amics informals, va arribar a la guerra, evidentment s'esvaeix amb la mesura que afectava moltíssim el sector més jove de la població, que va ser mobilitzat, però que de totes maneres és molt difícil seguir el seu rastre. Però en tot cas, sí que la suma de tot això ens presenta una ciutat en què l'espectacle lúdic, la música, el teatre és d'una vitalitat enorme, i per tant, i que a més hi ha un fortíssim potencial de teatre d'aficionats. Jordi Lladó, en un article que parla sobre el teatre d'aficionats durant la Guerra Civil, amb un estudi que hi ha sobre teatre en temps de guerra, diu: força combativa quan els continguts, fou una part substancial de l'acció teatral duta a terme a Reus i a Tarragona, on al principi de l'etapa revolucionària foren confiscats al Teatre Fortuny, administrat per les milícies antifeixistes i controlat per la col·lectivitat d'espectacles públics, i el Teatre Tarragona, que des de novembre de 1936 passà també sota control de la CNT. Alguns cercles d'aquestes ciutats promogueren un teatre amateur, polític, sovint en castellà. Efectivament, l'activitat teatral durant una bona part de la guerra va ser molt intensa. I malgrat que molts joves havien marxat cap al front i que les circumstàncies van esdevenir cada cop més difícils per a la població, el que és cert és que no es va aturar. És a dir, probablement l'activitat teatral sigui el fil conductor d'una cultura en temps, diguéssim, de normalitat alterada, no? Sigui per què? Doncs perquè per una banda representava un factor de cohesió de grup molt important. O sigui, el teatre s'assaja. El teatre implica que hi ha un col·lectiu que participa en la creació de l'obra. No és la representació, sinó és tot un procés anterior. Un grup que té una afinitat, que comparteix unes ideologies, que vol transmetre uns missatges i que després el presenta al conjunt de la població a través de la representació. Per tant, té una dinàmica prèvia constant i després té un factor d'espectacle i un factor d'oci que, a més, s'encadena constantment amb una altra representació. De fet, participar en grups de teatre, molts d'ells vinculats a associacions, era la manera una de les grans maneres de participar en la cultura. El teatre, a més, era l'abast de tothom. Hi havia obres que necessitaven grans decorats, però n'hi havia moltes que, si no hi havia grans decorats, te'ls imaginaves. És a dir, amb pocs recursos, amb un mínim d'indumentària, es podien, doncs, construir relats.
A més, una de les característiques del teatre aficionat, els que no heu fet o els que heu vist representacions dels Pastorets com a paradigma del teatre aficionat, sabeu que és l'adaptació constant al medi. Per tant, es poden canviar personatges, es poden suprimir personatges, es pot canviar de sexe algun personatge si convé, es pot retallar una cosa, adequant-se a cada moment. Per tant, era una manera d'una gran vitalitat. De teatre en feia tothom, els comunistes del Partit Comunista de Catalunya i del PSU. És interessant perquè, i aquí ara us he de dir que hem tingut una sort extraordinària en el curs de la recerca sobre el Ball de Diables que vam fer per l'exposició La Festa Sota el Foc, que va estar ara fa uns mesos al museu, vam localitzar, vam saber de l'existència de que s'havien conservat tot un seguit de llibretes, de notes, que s'anotaven al lloguer dels vestits de la Casa Jansà, establiment dedicat al lloguer d'indumentària teatral, de carnaval, de festa i també de diables, no? Llavors, el buidat d'aquestes llibretes, que la Raquel, una companya de l'entitat, està fent, doncs ens ha portat una quantitat d'informació absolutament impressionant per fer-nos una idea també del que és l'activitat teatral. Segurament no tota, perquè hi havia altres cases, no? Però, en tot cas, ja ens diu coses. I, per exemple, un detall curiós és que, malgrat que el SUC es va constituir com unió de diversos partits, un dels quals era el Partit Comunista de Catalunya, durant unes setmanes ens trobem que el Partit Comunista de Catalunya manté el seu propi grup de teatre i comença a aparèixer el grup de teatre del SUC, vull dir que hi ha processos de transició. Per tant, els comunistes feien teatre, els anarquistes, a través de les representacions que feien les joventuts llibertàries, i també el Centre Cultural de l'Olimpo. L'Olimpo va esdevenir el gran Ateneu que per una vegada els anarquistes van poder tenir en aquesta ciutat, els republicans de diverses tendències, ja sigui a través de Foment o a través de la Casa del Poble. A banda d'això, hi havia grups de teatre que ja venien d'abans, més clàssics, com l'Orfeó Reusenc o la Joventut Teatral Catalana, que moltes vegades va actuar també dins de l'Orfeó Reusenc. Llavors hi havia entitats que impulsaven la realització d'obres de teatre a partir d'aquests grups de teatres aficionats, és a dir, que donaven sortida amb això o que fins i tot anaven a buscar grups de fora. En aquest cas, caldria esmentar el Socorro Roig Internacional, de tendència comunista, que organitzava molt sovint festivals, representacions teatrals per a pagar diners pel front i els refugiats, i l'altra entitat era la de tendència, en aquest cas llibertària, la Solidaritat Internacional Antifeixista. Solidaritat Internacional Antifeixista. A mitjans de l'agost del 36, per exemple, ja es va representar, impulsada pel Socorro Roig, la Corona d'Espines, de Josep Maria de Sagarra. Veureu que passa una miqueta com el cinema, que de tant en tant et trobes alguna obra que dius, val, vull dir, s'hagués pogut representar durant la guerra com es podia representar 10 anys abans. Però sí que llavors hi ha una especial tendència cap al teatre de caire social. Hi ha autors com José Foga, que, vull dir, són representats. Una de les obres que del José Foga que es representarà molt serà El Cristo Moderno. Una altra, El cor del poble, d'Ignasi Iglesias, o El Cristo Moderno, com us deia. El Cristo Moderno es representa durant la guerra diverses vegades al cap de diversos grups. Aquest autor és un personatge curiós, que avui és, jo diria que és molt desconegut, que va fer forces obres de teatre, i que, vull dir, va fer tot un seguit de títols de teatre social. La marxa de Càdiz, O Sant Cristo Gros, això que esteu veient en aquests moments és una fotografia d'aquestes llibretes de Cal Jansà que hem de treballar, que s'han de treballar i que ens aporten molta informació. Un milionari del Putxet, que aquesta va ser representada ja pel grup de teatre del Partit Socialista, per les joventuts de socialistes unificades, per tant, de les joventuts del SUC. El Pan de Piedra, també d'aquest autor que us deia abans, del José Fola. El Proceso Ferrer que explica, vull dir, la detenció i assassinat o afusellament del Ferrer i Guàrdia, és una altra obra recurrent podíem anar esmentant diverses obres. Aquí penso que convé aturar-se un momentet per reivindicar una figura que és la de Francesc Fontana i Grau. Doneu-me
3 minuts i us la reivindico. Em sembla que és un personatge important. Francesc Fontana i Grau era fill d'una família burgesa de Reus, dedicada al comerç, que va cursar la carrera, la carrera d'advocat, i que a l'anar a Barcelona a fer d'advocat va entrar en contacte amb el moviment obrer. Se'n va donar compte de com funcionava el món, va connectar amb medis llibertaris, esdevingué militant i va actuar com a defensor dels militants del Sindicat Únic dels anarcosindicalistes, amb Lluís Companys o amb Francesc Layret. Era un personatge que va fer, bueno, que es va implicar activament en la lluita social des de la seva posició d'advocat. El juliol del 36 era a Reus, probablement de vacances, amb la família. El va enganxar la situació de revolta militar i es va quedar aquí a Reus i es va posar al davant del sindicat d'espectacles. Per què? Perquè combinava la seva actuació com a advocat amb una afició a escriure obres de teatre. Entre la seva producció teatral destacava una sarsuela de caràcter social, La hija del dictador, que va ser estrenada l'any 1931 i que ja s'havia representat a Reus el 1933, però sobretot Amor i metralla, que va ser la seva un gran èxit, que es va representar diverses vegades aquí a Reus, i encara una altra que va ser La canció de retaguardia ja a finals del 38, vull dir que no sabem si es va poder representar massa. De Francesc Fontana ens en parla, per exemple, al fons de les seves memòries. Diu: la direcció de la col·lectivitat d'espectacles públics de Reus era format pels germans Herrero, artistes professionals, i Ferran Fontana. Eren els principals organitzadors de la col·lectivitat i anarcosindicalistes. Fontana, com a compositor i de música, va ser l'artista local que durant la guerra va tenir l'ocasió de donar a conèixer el seu valor artístic. Fontana, que els seus pares van voler fer advocat, exercia a Barcelona i se'l coneixia per l'advocat dels pobres. Era fill de Cal Fontana, comerciant d'olis. A Barcelona es va interessar pel moviment obrer, i amb la seva família anava a passar les vacances amb els seus pares, i durant el moviment subversiu era a Reus. De seguida es va posar en contacte, i aquí, a Barcelona, ell ja havia estrenat diverses obres, i la primera sarsuela que va arribar a Reus va ser aquesta de La hija del dictador, que ja s'havia estrenat al Teatre Circ. En aquelles circumstàncies, doncs, el Fontana es va poder dedicar més al teatre lídic, i, tal com ens explica aquest testimoni, va estrenar una obra que ell qualifica de bilingüe. Jo crec que l'obra tenia una base en català, però una part en castellà, i que cada vegada que la van representar, sospito que també l'adaptaven al repertori del moment, una sarsuela en la qual presentava el poble sacrificant la vida per defensar la llibertat contra el feixisme internacional. L'obra es titulava Amor i metralla. Es va estrenar al Fortuny i se'n van haver de fer diverses representacions per exigència del públic, que cada vegada acudia al teatre i l'omplia. El públic reusenc li va retre l'homenatge que es mereixia. També l'autor que us deia abans, Josep Lladó, en aquest estudi de teatre en temps de guerra i revolució, afirma: per damunt de tots, però cal destacar l'èxit de les produccions del reusenc Ferran Fontana, que adaptà a la nova situació La hija del dictador, una obra satírica on Primo de Rivera era motiu de burla per la seva condició d'homosexual, transferida en la versió de Fontana a Franco. Aquest autor triomfà també amb una sarsuela en català, Amor i metralla, el títol de la qual ja ens revela el contingut polític i social ben associat a la situació bèl·lica. Efectivament, com us he dit, La hija del dictador ja s'havia representat i es va tornar a representar a Reus el 26 de setembre de 1936. Quan a les representacions d'Amor i metralla, doncs, en tenim unes quantes. El 27 de novembre del 36, organitzada per Socors Roig Internacional, el 9 i 10 de gener de 1937, vull dir, tenim diversos moments que representa. El 1939, Ferran Fontana fou detingut i empresonat al Castell de Pilats, a Tarragona, i va ser fusellat per sentència d'un consell de guerra com els d'aquell moment, malgrat ser oncle de Josep Maria Fontana Terrats, conegut dirigent franquista i aleshores jefe provincial del Movimiento. I és trist que, a més de ser una persona que es va destacar per la seva activitat professional com a advocat,
en defensa de la classe treballadora. I per la seva activitat artística, no sabem, no hem pogut llegir Amor i Metralla, potser ens semblaria una obra sense grans valors literaris, però bueno, va ser el que va ser. Realment el que hagi quedat més de la seva biografia és el poc esforç que va fer el feixista del seu nebot per salvar-lo. Vull dir, queda més l'anècdota aquesta del final que la seva trajectòria. I penso que val la pena que un dia que parlem de cultura en temps de guerra, doncs recordéssim aquest personatge com una persona, com un reusenc que va fer aportacions si més no al teatre de combat, al teatre de guerra, aquí a la ciutat, i amb una trajectòria que també personal, professional, important. Bé, dir-vos que van continuar les representacions, que altres autors, com un Ramon Fabregat, del qual de moment no tinc altres notícies que un esment personal, el 1937 va estrenar una obra teatral en català, de la qual no tinc el nom, que la van fer el grup de teatre de l'Olimpo, per tant de la CNTFI. Només es recorda que hi sortia unes escenes romàntiques entre l'amor d'una família de pescadors i el perill constant de la professió. Amb aquestes referències, vull dir, és difícil en aquests moments localitzar quina obra és, però en tot cas un altre rosenc que va fer obres de teatre, vull dir, durant la guerra. També bueno, és que el grup de teatre de l'Olimpo era, bueno, allò tan característic dels grups de teatre aficionats d'obra per setmana. Vull dir, tenien diversos actors i anaven preparant coses, que si l'Hostal de l'Arengada de Lluís Millar, la Grapa de Ferro, Venjança, el fill de son pare, la senyora capitana, Juan José, que és una altra obra del Joaquín Dicenta de caire social, o el clàssic Terra Baixa d'Àngels Guimerà, que també el van representar. Per tant, aquest, el d'altres autors com el Caraltó, que és un altre personatge que era fill d'un amo, que era fill d'un forn de pa i que tenia molt bona veu i que va poder fer recitals de cant durant la guerra. I finalment esmentar el que us deia abans, que hi havia grups que es van mantenir dins de la tradició més clàssica del teatre català, en aquest cas l'Orfeó. Tal com expliquen l'Ezequiel Gort i el Josep Gomis, en un primer moment l'edifici de l'Orfeó va ser incautat perquè era de propietat d'una entitat religiosa i va passar a mans del sindicat oficial de paletes i manobres de la CNT, que després també el va cedir al sindicat del transport. Al mitjan del 37, l'Orfeó va poder reprendre de manera oficial l'activitat dintre d'aquella seu perquè la Generalitat va disposar que els edificis incautats fossin ocupats per entitats culturals que depenien depenien de l'Ajuntament, i l'Orfeó el va aconseguir, diguéssim, llogar, més que llogar, un preu simbòlic, que no hagués de pagar lloguer mentre es durés la guerra. Però, malgrat això, el que és cert és que l'Orfeó, encara en l'època que estava incautat, va poder-hi tenir activitat. Ens ho proven les llibretes, que ens diuen, per exemple, que van representar Ocells de Pas el desembre del 38, Les Joies del Roser també, del 38, del 36, Les Joies del Roser en aquell mateix mes, La Puntaire ja el 37, L'Embruixada, Don Gonzalo o l'Orgull del Jec, Dos Llençols i un Vestit, Els Porucs, La Grapa de Ferro, L'Estudiant de Girona, i tot un seguit d'obres que arribaran fins al moment que, com també expliquen l'Ezequiel i el Josep Gomis, la vida de l'Orfeó, que estava molt vinculada al grup de la joventut teatral catalana a nivell de les representacions, es va acabar en el moment en què un bombardeig el 21 de gener de 1938 va matar una de les joves actrius juntament amb els seus pares en el bombardeig que va afectar el carrer Sant Elies, una noia de 14 anys, i els seus companys van decidir suspendre tota l'activitat teatral i aquí va quedar aturada, no? A banda de la joventut teatral catalana, a banda de les representacions que va fer l'Orfeó, també en va fer el Fortuny, on va actuar amb el Carro del Vi, en Farticella i altres obres
que no m'estendré a explicar. Dir-vos, en tot cas, el comitè a la Casa del Poble, la mateixa Unió Esportiva Obrera fomenta representacions, i així arribaríem pràcticament fins al desembre de 1938. En el moment en què les tropes de Franco iniciaven l'ofensiva final d'ocupació de Catalunya, s'acabava de representar el Proceso Ferrer, encara aquí, el 3 de desembre, el Centre Cultural, per tant, de l'import representava Terra Baixa, a la setmana següent el Proceso Ferrer, i el 27 de desembre del 38, quan ja havia començat, es va representar un cop més el Fortuny, el Cristo Moderno, del qual fèiem referència abans. Per tant, el teatre va arribar fins a pràcticament 15 dies abans del moment de l'ocupació de la ciutat per part de les tropes franquistes. Acabaria aquí només amb una brevíssima referència a la idea de festa. En totes coses, la festa, parlar de festa en temps de guerra no em sembla del tot correcte, perquè la festa és una situació excepcional respecte a la normalitat, no? Per tant, comporta una situació de diferència, d'excepció, i quan la vida diària es viu tota ella en un context excepcional, el sentit de la festa com a trencament de la normalitat desapareix, no? Això sí, hi va haver celebracions, desfilades commemoratives, cercaviles de nens de música per aplegar diners pels hospitals de sang, festivals a benefici del front, enterraments solemnes que esdevenien un acte commemoratiu, però no exactament festes com les entrem al calendari, amb alguna petita excepció, entenent que evidentment havien desaparegut els elements religiosos. Una és Tots Sants, que ja no es deia Tots Sants. Però el 8 d'octubre del 1936, el Comitè Antifeixista llegeix un comunicat del Socors Roig Internacional demanant que se'ls doni permís per organitzar pel seu compte la rifa tradicional de confitura el dia 1 de novembre a benefici de les milícies antifeixistes. Tots Sants havia desaparegut, però la rifa de panellets i confitura, que no ens la traguin. Va ser concedit per unanimitat. La rifa es va fer, el diari de Reus l'explica, baix l'organització i control del Socors Roig Internacional s'està ultimant la rifa de confitura, diada d'ajut als lluitadors per la llibertat. Hem reconvertit el sentit de la festa, que es farà el 1 de novembre. Després també ho confirmen altres mitjans, i l'Orfeó Reusenc també va fer la seva tradicional rifa de confitura, tal com comenta el diari de Reus quan diu: avui tindrà lloc a Orfeó Reusenc, amb motiu de la rifa de confitura, una audició de sardanes a la tarda, i a la nit un concert per Orfeó, que interpretarà el cant de la senyera, les fulles seques, els fadrins de Sant Boi, muntanyes regalades, la sardana gran, serenata, la internacional i els segadors. Per tant, de pas aquí recuperem una mica el paper de la música. Dir-vos, per acabar de redonir aquesta reconversió de festa que em serveix d'exemple, que al mateix temps la Teresa Vilalta, de la CNT i primera dona consellera municipal a Reus, a la sessió del 23 d'octubre, va proposar, i va ser acceptat, prohibir portar al cementiri creus ni cap classe d'atribut religiós el dia de difunts, sinó únicament rams de flors. I per Tots Sants, que no era Tots Sants, no podia faltar el teatre, evidentment que no podia faltar. El 30 d'octubre de 1936, el grup del Partit Comunista de Catalunya representa Don Juan Tenorio del Zorrilla. I un altre grup, que no sabem quin és, però que sí que va llogar la indumentària aquell mateix moment a Cal Gensà, representa el Don Juan Tenorio del Llambrox. Per tant, Tots Sants va mantenir el seu costumari habitual en temps de guerra. Val a dir que un cop ocupada la ciutat, la Falange va tornar a organitzar la rifa de parellets el primer any que controlava la situació. Per tant, això de la rifa de parellets es veu que no hi ha qui ens ho tregui. En el cas de la Festa de Reis, dic que evidentment com a festa religiosa, com a festa vinculada al llegendari catòlic, desapareixeria, però es va aprofitar per fer la Setmana de l'Infant, al gener, per fer campanyes com aquesta del Socors Internacional Antifeixista per obsequiar els infants amb una alegria. Vull dir que el dia 6 de gener no arribaran els Reis, però arribaran els anarquistes i els regalaran una joguina. També els anuncis a la premsa de aporteu coses pels nens refugiats són constants. Vam dedicar una sessió a parlar del paper de la Llera com a activista
de les aquestes campanyes de solidaritat podríem dir moltes coses més, no? I encara dos esments breus per acabar aquesta petita aproximació a la festa. Sabeu, el 3 de febrer de 1937 es va prohibir la celebració del Carnaval en els territoris ocupats pels feixistes, en atención a las circunstancias excepcionales por las que atraviesa el país, momentos que aconsejan un retraimiento en la exteriorización de las alegrías internas que se compaginan mal con la vida de sacrificios que debemos llevar, etc, etc. I el que havia de ser una cosa excepcional, doncs va esdevenir permanent, perquè sabeu que el Carnaval va ser una festa llargament perseguida pel franquisme. Una última notícia era que el 1937 es va fer alguna cosa que encara podia semblar la Fira de Sant Jaume, perquè es van instal·lar, és una notícia del diari del 27 de juliol d'aquell any, que es van instal·lar parades de firaires, perquè era el dia de la fira anual, Sant Jaume evidentment havia passat a millor vida, i es va veure molt concorregut el Passeig Mata, perquè es van fer vendes, i encara es va fer una audició de sardanes celebrada als jardins del Foment Nacionalista Republicà a profit d'ajut català. Per tant, la festa, com a sigle festiu, s'havia esvaït en aquestes circumstàncies, però aquests petits rastres ens recorden com alguns costums festius es mantenien, encara que fos amb el nom canviat. Han estat pinzellades, però ens hem intentat apropar una mica aspectes d'aquesta vida que es va desenvolupar en un temps tan excepcional com va ser la Guerra Civil del 36 al 39. Gràcies per l'atenció.